Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 23 de gener, tertúlia 72 de la 25a temporada. El discurs no és nou. De fet, en moltes ocasions, la dreta espanyola també l'ha utilitzat contra el cinema espanyol, sobretot després que uns quants actors i actrius es manifestessin el 2003 en contra de la guerra de l'Iraq. Però aquest xoc entre retallades i subvencions al cinema l'està vivint l'Argentina, després de l'arribada al poder de l'ultradretà Javier Milei. En un primer moment, l'actor Ricardo Darín, molt conegut a Espanya i respectat per la seva carrera, es va limitar a dir sobre la victòria de Milei que esperava que no fos perillós. Tot i això, la motosserra del president argentí ha començat a funcionar i el cinema ha començat a mobilitzar-se davant les retallades. Ricardo Darín, abanderat del cinema argentí, s'ha sumat a una campanya perquè els parlamentaris de l'Argentina no aprovin les reformes culturals proposades per Milei. Són drets, no són privilegis. És el lema principal de la campanya que fa dies que es gesta en xarxes socials i que acompanya altres iniciatives contràries a les reformes culturals incloses a la llei de bases i punts de partida per la llibertat dels argentins, coneguda com a llei òmnibus i que es debat actualment al Congrés del País Sud-americà. El món ens coneix, diu Darín, pel nostre cinema, pel nostre teatre i per la nostra música. I és cert, 20.000 persones del món de la cultura argentina ho signen, però, com sempre, la cultura la que va a la cua i, com sempre, la cultura la perjudicada. Obrim el nostre programa. Avui estic molt contenta, ens acompanya l'amiga Aurea Rodríguez, benvinguda. Gràcies, Pilar. Acaba de publicar un nou llibre, Antes Muerta, que és Sin IA, o sigui, Sin Intel·ligència Artificial. I volem que ens ho expliqui i comentar-ho aquí. Saludem el Sergi Perramon, benvingut. Moltes gràcies. El Gerard Badia i el David Sant Climents, gràcies per ser aquí. I, en primer lloc, deixeu-me dir que encara cueja el tema de la cavalcada de Reis, i en Sergi Perramon, a part dels comentaris que va fer en el ple municipal, ja més amb un toc seriós, em va fer molta gràcia quan vas dir que el patge reial semblava sortit de Disney. Evidentment, estem en un horari que ens veuen molts nens i nenes, i la pregunta que ens fem reiteradament, el David ja ho va escoltar, que ho deia la setmana passada, és quin mal hem fet els manresans, que malament que ens vam portar el 2023 que vam tenir la cavalcada que vam tenir ara a l'inici d'any. No sé si el Sergi pensa el mateix. Penso exactament el mateix. Jo em vaig quedar estupefacte de com es va... L'Ajuntament té una implicació directa en l'organització perquè arribin els Reis Mags, i clar, els Reis Mags es mereixen que els rebem com sempre, amb tota la tradicionalitat, si voleu dir-ho, i solemnitat que sempre ha caracteritzat aquesta festa. Estem molt acostumats a darrerament a que es volen fer invents amb les nostres tradicions, i el que ha de fer l'administració ha de ser, en comptes de reinventar nous conceptes, preservar els nostres costums, i sobretot costums que encara segueixen tan arrelats i que els nens vinculen a unes imatges dels Reis d'Orient que existeixen i que els hem de rebre com a tal. Nosaltres ens va donar la sensació que es va voler, dins d'aquesta cultura del bonisme que s'ha implicat a la política, doncs vestir-ho d'un altre tarannà que no tenia res a veure. Per això vaig dir que era més... La posada en escena era més pròpia de la cavalcada de Disneyland París que no pas la tradicional de Reis Mags. I nosaltres creiem que l'administració ha de preservar les nostres cultures i no fer invents i eslògans estranys. Tot i que jo sóc fan de Disney i ho fan supermega espectacular sempre, eh? Sí. Vosaltres veu dir exactament que no us agrada que es vulguin dissoldre les tradicions i tampoc adaptar les tradicions als nouvinguts. Clar, nosaltres creiem que les cultures que són més fàcilment adaptables són aquelles que es mantenen fermes, que són... que l'administració i la gent d'allà les vol preservar i les fa més seductores, perquè la gent que vingui de fora s'hi vulguin adaptar. Si tu vols vendre una cosa, vols vendre les teves tradicions, el que no pots fer és dissoldre-ho com un terròs de sucre, sinó definir-la tal com és. Qualsevol d'aquí els que estem a la taula, si viatgem a un altre país, volem veure coses diferents, i si viatgem i ens volem instaurar, doncs sense perdre la nostra essència i el nostre origen, volem que, carai, que la cultura comunitària d'allà segueixi preservant-se i nosaltres fer-ne partíceps. Si tu al final acabes fent una amalgama de coses estranyes, doncs al final fas l'efecte contrari. Vull dir, mercantilitzes una tradició i no es tracta d'això. Josep Maria, vas veure la... No la vaig veure. En primer lloc, em sap greu perquè sempre passava per davant de casa i aquest any no. Aquest any no passa i per d'altres motius no la vaig veure. Però estic d'acord amb el que ha dit. Jo crec que les tradicions es tenen de preservar. I un món tan fabulós com les tradicions que tenim aquí al país i la de Reis, que és fantàstica. O sigui, i que té una tradició cristiana, agradi a qui agradi i li pesi qui li pesi. És la que tenim.
Llavors, jo crec que es té de preservar. O sigui, jo és d'aquelles coses... jo que aquí ja sóc, em sembla, el més gran. Recordo els reis que hi havia aquí a Manresa, quan jo era petit. I érem, jo és que érem meravellosos. O sigui, la idea que tens dels reis és amb els cavalls, els patxes, vestits... A mi, jo, quan vaig a les carrosses, per exemple, doncs, bueno, si tinc de triar entre una carrossa i uns cavalls, doncs em quedaré probablement amb els cavalls. No? Potser no serà tan vistós, potser no serà tan Walt Disney, però a mi la sensació que tinc dels reis és la del pessebre, i que van amb cavalls o amb camells, que aquí a Manresa també em sembla que una vegada hi va haver inclús camells. Per tant, aquestes jo crec que són les tradicions que tenim de preservar i que tenim de cuidar i que tenim de mimar, i que fa molts anys que Manresa ho està dient, això. O sigui, ja no és aquest últim any, que sembla que la cosa encara ha anat a pitjor, pels comentaris que he anat seguint, però és que ja ve de molts anys. Jo per exemple, amb les Nadales tan maques que hi ha, mira, allò de la batucada ho trobo fantàstic, però potser en un altre lloc, no? I que tinc tot el meu respecte, bueno, tot el respecte per la gent que fa la batucada, però crec que no sé, que tenim de preservar el que és de la cultura d'aquí, i aquest té de ser l'objectiu de l'Ajuntament, crec. I ara que dius això de les Nadales, m'has fet pensar, que no havia dit cap dia, que com que, clar, aquí on es troba la ràdio i la televisió, estem a la plaça Sant Domènec, doncs, com podeu comprendre, des de primera hora del matí fins a darrera hora del vespre, sentíem la música que sonava a la pista de gel. No va sonar ni una Nadala catalana en tots els dies. Que a veure, que a mi m'encanten les Nadales angleses, m'agraden les castellanes, però ni una sola Nadala catalana en tots els dies. És com sorprenent, sí, no? Sí, sí. Dius, bueno, potser no tenien... Un altre dia que ens ho demanin i els hi farem servir... els hi donem un pendrive amb Nadales catalanes, però alguna com a mínim posar-la. Ni que fos el fum, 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 que se'l van posant al passapalabra. Imagina't, el passapalabra posant una peça del fum, fum, fum. Home, per favor, només aquesta, sí, sí, sí. Si més no. O el noi de la mare, sí, però, sí. No? Dic jo. David, ja vam parlar l'altre dia, eh? Sí, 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 sí. Jo la veritat és que no hi vaig anar, ja tinc els nanos més grans i ara ja fa un any que no hi vaig participar, i per tant no puc parlar-ne de com era. He sentit els comentaris, no? Però sí, en general em sap greu, diguem-ne, que sigui una mostra més, diguem-ne, d'aquesta pèrdua d'autoestima de la ciutat, no? Que tenim tants elements. Ara parlàveu de la plaça aquesta, de la plaça Catalunya, de les Gàbies. Ara no? Parlaré, sí. Que hem estat anys i panys i panys intentant refer una cosa, diguem, és una mala decisió i una mala aposta municipal, de tots plegats, eh? D'aquella configuració de la plaça, i que no... I la solució que hem esperat durant de tant temps, a part que ha encarit tot plegat el projecte i la seva transformació, tampoc acabarà sent, tant de bo m'equivoqui, no? Una solució definitiva i més amable i més participada a la plaça que fa pena des de fa molts anys, no? Uh-huh. I ara vaig una cosa a l'altra, però en realitat vull dir, parlo del mateix, eh? De que em sap greu, no? Que tampoc l'haguem encertat en la cavalcada. I, per cert, una cosa que suposo que és part dels signes dels temps, quan hi havia iniciatives de les entitats de la societat civil, Jove Cambra primer, l'Agrupació Cultural del Bages, que se'n feien responsables, com a mínim hi havia una implicació ciutadana intensa de la gent al voltant d'aquestes entitats, i això no per decisió de l'Ajuntament, sinó segurament doncs, perquè les entitats cada vegada tenen menys gent, no? La gent es va fer més grans, no hi ha relleu, doncs també es perd una part de l'esperit i de l'il·lusió i de la tradició, no? Uh-huh. Que és que des de la societat civil participessin activament en l'organització d'aquestes coses. Veritat. Estic molt d'acord amb el que diu el senyor Sant Climents, perquè bàsicament és una tendència general, no només a Manresa, que s'està desempoderant la societat civil en molts dels casos. És a dir, tot el que era el voluntariat, l'associacionisme a través de veïns, etc. Doncs sembla que l'administració porta molt temps interessada en buidar-lo de contingut per posar-hi més la mà i tenir més poder decisori, i sobretot en una ciutat com Manresa, que si tenim molts valors, un d'aquests era l'empoderament de la societat civil, no? Per exemple, aquest any la cavalcada també s'ha incrementat el pressupost, em sembla que era un 25.000 euros més, i bàsicament perquè es va contractar una empresa perquè qui ho
conduís, no? I escolta, portem molts anys que qui ho ha organitzat i ha participat és la societat civil i han sigut cabalgades lluïdíssimes. I això és una tendència general que hem de rectificar, perquè la gent jove tampoc està una mica dormida en aquest aspecte, i això generacionalment és una autocrítica que em faig, però no només és problema de la joventut, sinó que també la societat i l'administració li interessa anar buidant de contingut per tenir més incidència a les vides de les persones. Llàstima. Parlàvem del Parc Vilaclosa, es va costar fa 15 anys 1,4 milions d'euros i ara doncs se li ha rentat la cara, s'han tret les famoses gàbies, s'han gastat 250.000 euros en fer-ho i en Jordi Prinyanosa m'enviava unes fotos que no sé si les podrem veure, que aquí les tenim, els bancs sense... Els que estan veient la tele ho poden contemplar, els bancs estan sense pintar i també per altre cantó veiem que ja comença a haver-hi brutícia. Per tant, com deia Josep Maria, quants anys fa que parlem del civisme a les ciutats? Jo des que vinc aquí, no sé quants anys. Uns quants anys. Sí. Però jo... No, jo crec que això també l'Ajuntament ha fet deixadesa de les seves funcions amb aquest tema. És un tema que es va... Jo recordo una vegada que vaig demanar a l'alcalde, ara me'n recordaré quin alcalde era, però bueno, li vaig demanar personalment amb l'alcalde, públicament, a més, quantes sancions es havien posat per temes de civisme a Espanya, aquí a Manresa, que era quan havia sortit, a més, del cost que tenia, els diaris havia sortit, del cost que tenia per Manresa a l'incivisme, que era una barbaritat, no sé si parlaven d'un milió d'euros o una cosa així. I em va confessar que cap. Clar, jo és d'aquelles coses que a veure, jo no vull que això es transformi en un estat policial i que vagin a tort i a dret a multes i tot això, però bueno, jo em sembla que una certa persecució dels incívics sí que hi té de ser, amb temes que fan... Bueno, o sigui, amb temes de civisme, que a més hi ha temes, per exemple, aquí, ara una miqueta lligat amb això, aquí a Manresa, que s'han col·locat aquestes plaquetes a molts edificis per les escombraries. Primera, que no avisessin, o per lo menys jo no em consta que a mi em diguessin res, sé de molta gent que es va pensar que era propaganda i la va arrencar. Però a més, amb edificis protegits i façanes protegides, tenim de posar aquelles plaquetes? O en temes de civisme, per exemple, senyals de trànsit, o quan posen cartells Manresa a la ciutat, es tenen de fer malbé façanes històriques de Manresa, sense tenir en compte doncs, els perjudicis que ocasionen amb aquelles cases? Jo això ho he vist, ho he pogut comprovar a casa meva, que és una façana protegida, i, per exemple, a davant està tot ple de cartells de trànsit, d'indicacions, que dius, escolta, no les podríeu haver posat una miqueta més amunt o una miqueta més avall i fem una miqueta més maca a la ciutat? No sé, són coses que hi ha una total deixadesa amb res amb aquests temes. També això és conseqüència, com molt bé deia, de l'administració. No només és qüestió dels ciutadans. Per exemple, nosaltres fa 2 mesos vam presentar una moció al ple pel tema dels cablejats de les companyies telefòniques, que és un despropòsit. I això doncs, ha sigut part de deixadesa de l'administració de no tractar-ho, i al final també fa la ciutat bruta. I moltes vegades també una altra cosa, i un fet molt curiós, sobretot que ens passa als països llatins, que som molt propensos a legislar, i se'ns fa molt complicat aplicar les lleis. De fet, nosaltres vam preguntar-li a l'Àngel, al regidor Àngel Valentí, sobre si l'ordenança de civisme s'estava complint realment, perquè tot això que estàvem parlant i estàvem criticant ara està contemplat a l'ordenança de civisme. El problema és el desplegament de la legislació, de les ordenances, i això sí que és funció de l'administració. Tots tenim una responsabilitat com a ciutadans, però aquesta responsabilitat també la té l'administració, com molt bé comentava el Josep Maria. I a vegades també hi ha una certa manera de multar, que moltes vegades s'ha de fer, però d'una forma que aquest el multo i aquell no el multo. Que a vegades em pregunto, i per què? Si han de multar, multem a tothom. Sí, sí. Oh, bueno, és que aquest ja sabem que no tindrà diners. Bueno, per pagar, bueno, escolti'm. I l'altre n'ha de tenir, i com que té una nòmina li trauran del seu compte corrent directament. Que això és el que s'està fent. O sigui, fer aplicar la llei, si aquell cobra, té nòmina, doncs en aquell va, ja directament de la nòmina li treuen els diners. En canvi, aquell no, com que aquell no podrà pagar, no cal que li posem multa. Això no és. Perquè llavors estem fent una doble moral i una doble política.
O sigui, aquell el sancionem perquè té un aire condicionat mal col·locat, perquè el gos no va xipat... Aquests, com que sabem que poden pagar, que paguin. I en canvi els altres, no, pobra gent, no els toquem. Vale? Això tampoc no és massa lògic. No, no. I es fa, eh? Sí. S'està fent i ho puc demostrar, a més a més. Sí, sí. I el que digui el contrari, menteix. Puc demostrar-ho. I a més, una altra cosa. L'administració tindria de promoure el que hi haguessin mitjans tècnics legals perquè aquestes multes es poguessin fer efectives. Mm. O sigui, jo recordo, fa uns anys, a Andorra, era el campi qui pugui. Sí. Això es va amb circulació, eh? Mm-hmm. Això es va acabar quan els guàrdies urbans d'Andorra van amb un aparell que es poden pagar les multes per Visa, i amb el cotxe, amb l'estranger, li deien: no, Goiti, vostè deixi el cotxe aquí i pagui. No porto diners, miri, aquí té la màquina, posi aquí la Visa i li cobrarem. Ja I es va solucionar el problema. No, i hi ha una altra manera. Aquestes persones que no tenen diners per pagar, serveis de la comunitat, efectivament, sí, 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 sí. I ja està. Sí, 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 sí. Però no fem aquesta doble moral. Sí, sí. Ai, és que pobre no pot. Doncs, escolta'm, té dues mans, doncs que serveis a la comunitat. Jo crec que seria l'única manera. Anem a parlar amb l'Àurea. Això no sé si té a veure amb intel·ligència artificial o no. Però m'he quedat parada, perquè el llibre té el pròleg d'Antoni Garrell, que és una persona, doncs, que també ha estat aquí en aquest programa. Jo tinc una anècdota molt bona amb l'Antoni Garrell, enginyer, ha estat participant de moltes entitats, de moltes empreses. Va venir una setmana abans, no sé si éreu vosaltres, va venir una setmana abans de que comencés la pandèmia. I ell ens parlava del 4.0, de que la gent podien treballar des de casa, podien estudiar des de casa, i aquí tothom vam dir que no, això és impossible, això no podrà ser. I al cap d'una setmana esclatava la pandèmia i es va aplicar tot el que ell deia que passaria. Al cap de 5 anys ja va passar aquella mateixa setmana. Bé, doncs, començo per aquí perquè m'ha fet molta gràcia, m'ha sorprès i m'ha espantat potser una mica, que un 63% de la població utilitza internet. I 4.650 milions de persones utilitzen xarxes socials. Al món són 8 milions i escaig, perquè quan entres i busques quanta gent som al món, va pujant a cada moment, a cada mil·lèsima de segon, a cada nanosegon... Són més. Però clar, és molt, 4.650 milions de persones a les xarxes socials, eh? Sí. Això és per investigar-ho. Bueno, ara ho comentàvem amb ells, que dèiem que ara... Hi ha un 75% de la població mundial, o sigui, ara ja, des que vam escriure el llibre fins ara, ja s'ha incrementat. Vol dir que hi ha uns 5 bilions de persones que ja tenen accés a internet, etc etc. Però és que probablement abans del 2030 serà pràcticament el 100% de la població mundial i serem 9.000 milions. I en canvi hi ha un 25% de la població mundial que no té accés a l'aigua potable. És a dir, en 20 anys... Més o menys en 20 anys aconseguirem que tothom tingui accés a internet, però és que amb el que portem d'història, i mira que hi ha avenços i manera, no estem aconseguint que la gent tingui accés a l'aigua potable. O sigui, abans tindrem un smartphone que tindrem aigua. Que fort! Jo m'he quedat garrativada amb això, eh? Dic, però com pot ser? Que llavors ja... Més senzill proveir d'internet sí, sí. Seria més senzill que d'aigua potable, clar. Vols dir? No és tan negoci. Exacte. Exacte. Requereix infraestructura, etcètera, l'aigua, l'altra, l'antena, sí, sí. I ja està. Sí, però que sorprèn. Sí. Perquè, clar, per accedir a les xarxes necessita com a mínim un telèfon mòbil. Sí, i una sèrie de coses, però és el concepte de dir... El problema no és la tecnologia o el coneixement o els recursos, inclús, perquè l'aigua és un recurs limitat, com tants altres, no? El problema és els interessos que hi ha darrere d'unes coses i les altres. Llavors, que la gent tingui un accés, una subscripció i que pagui mensualment la seva quota és interessant. L'aigua, doncs, potser no tant. Llavors, aquesta és la cosa. Llavors, darrere d'aquestes tecnologies, el més important no és la tecnologia en si, sinó per què la fem servir, qui la controla i quin és el resultat que en traiem. Llavors, aquesta és una mica la reflexió del llibre. El llibre parteix del que escriu l'Àurea i una sèrie de comentaris de diferents persones a cada capítol. I també hi ha una cosa que, lligat amb el que ara comentàvem, que dieu que la tecnologia ens serveixi a nosaltres i no nosaltres a la tecnologia, que seria l'argument de 2001, l'Odissea a l'espai, no? Sí, però és una mica això. Actualment, l'altre dia explicava
una mica el fet d'aquestes intel·ligències artificials generatives que s'alimenten del que nosaltres li anem donant, no? O sigui, tots aquests chatbots al final s'estan retroalimentant amb el que nosaltres els anem alimentant, que per això tenen biaixos i tenen altres coses. O sigui, portem 20 anys que tothom quan entrava a Google li deia... és vostè un robot? No. No, saps? Portem una sèrie d'anys entrenant això. O sigui, hem educat aquesta intel·ligència artificial, hem sigut nosaltres que estem educat. Internet està educant contínuament aquestes intel·ligències artificials. Nosaltres, amb els nostres comentaris a les xarxes, tot això, estem educant. Jo dic, ja m'agradaria a mi que em fessin aquest màster contínuament, no? I aquest és el concepte, no? Una mica s'està donant la inversió de la situació actual. Llavors, en aquest sentit, el que explico és això, de dir què estem fent, per què ho estem fent i qui ho està controlant. I aquest és una mica la reflexió. Llavors, això no és nou, perquè en el món industrial ja fa molts anys, la intel·ligència artificial és de l'any 65, o sigui, tampoc és res nou, és més àvia que nosaltres, però sí que ara estem en un moment d'acceleració. I aquest és el problema. El problema o la solució, perquè pot servir per moltes coses bones. Jo sempre ho dic si... Actualment hi ha la tecnologia de reconeixement per reconèixer els càncers de mama i tot això és la mateixa que de reconeixement facial. I per reconèixer el càncer de mama a tots ens pot semblar una aplicació boníssima i ens pot semblar estupendo, però també la fan servir a l'Iran per reconèixer les dones que van sense vel. Llavors, en aquest cas, a mi no em sembla bé. Per tant, el problema no és la tecnologia, sinó la seva aplicació. És a dir, qui hi ha darrere la tecnologia i per què decideix que s'apliqui d'una manera o d'una altra. Seria el tema de la bomba atòmica, no? Que va començar amb uns béns i un bon ús i va acabar com va acabar. Exacte. Pues ara estem en aquest punt amb la intel·ligència artificial. Explica'ns una miqueta una cosa que també m'agrada molt, que diu: les dones no ploren, les dones facturen amb intel·ligència també artificial. Què vol dir això? Pues que ens hi hem de posar, que ens hi hem de posar en aquest món. Sí, bueno, tothom, però en aquest cas, com que em toca una mica la fibra, diguéssim, hi ha tres motius pels quals dic això. El primer és perquè aquest món de la intel·ligència artificial, primer, com a tecnologia i com a indústria en si mateix, és un dels que més creixerà i que està creixent. Però és que, a més, s'aplica a tots els altres sectors, amb la qual és una tecnologia que, d'alguna manera, estar-hi o conèixer-la serà necessari arreu. Això, primera. Segona, la representació femenina és ínfima. En les startups que són de tecnologia en les empreses, la representació de les dones en aquest tipus de tecnologies és molt petita, per no dir ínfima. Si mirem les empreses i startups amb intel·ligència artificial, només un 10% o menys estan liderades per dones i només els hi arriba un 3% de la inversió. És a dir, que en aquest món que ve, que està, que creixerà i que dominarà la resta, seguim sent pobres, primera. La segona raó és el que no es veu, perquè això sí que es veu, les fotos i les estadístiques aquestes, si som o no som, es veu, però el que no es veu és el que a mi m'espanta més, i és que tots aquests algoritmes s'alimenten de la informació, d'imatges, dades, etc. Fan scraping d'internet, no? Les intel·ligències artificials generatives fan scraping d'internet. S'ha alimentat durant anys de lo que hi havia era visible. Les dones no eren visibles. Si no hi ha dades teves i s'aprenen decisions en base a uns algoritmes d'aquestes dades, quines decisions es prendran sobre tu? Aquesta és la segona raó. I la tercera és la informació, no? La informació s'ha d'auditar, o sigui, s'ha de veure d'on surten les dades. Que ara el ChatGPT diu, bueno, pues no sabem d'on han sortit, d'internet, el New York Times que està demandant-los pel copyright, pels drets d'autor, i dir, bueno, aquesta és la segona raó. I la tercera, que és tan important com les altres, és qui està programant aquests algoritmes i en base a què? Perquè si prenen algoritmes en base a si em donaran un préstec o no, si podré estudiar una carrera o no, si em multaran o no, si la bomba atòmica em caurà a mi o si el cotxe autònom decidirà que jo sóc menys important que l'arbre del costat. Per exemple, tot això són algoritmes. Doncs aquests algoritmes, el mateix, han de veure, s'han d'auditar i tot això. I la quarta, que és més important, és
que totes aquestes tecnologies estan en mans d'unes companyies que totes són propietat d'homes. Que no tinc res en contra, però al final, si no estàs a les dades, si no estàs en els algoritmes, si les noves empreses no estan d'això i està tot controlat per un món que continua sent más de lo mismo, tenemos un problema. Per això dic que les dones facturen amb intel·ligència artificial. Ara estava pensant, hi ha hagut aquesta gran vaga a Hollywood amb els guionistes, que tenen por que els guions els fagin amb intel·ligència artificial. Ja hi ha gent que ho està fent, que entra unes dades i surten uns guions, estranys o no estranys, però surten guions. Tu creus que algun dia els advocats també us faran el que heu de dir en el ple? Sí, sí, sí. O sigui, bueno, jo és que fa qüestió d'un mes ja ens vam fer una demostració d'una d'aquestes companyies de jurisprudència i tot això, de fer una demanda amb sistemes d'intel·ligència artificial, i segur que això arribarà a la demanda, arribarà a la sentència i arribarà al recurs d'apel·lació i a la sentència del Suprem. El que a mi em sembla un verdader disbarat, ho he dit sincerament. A més, és que ara que parlaves això, hi ha una cosa que no havia pensat mai i que té que veure amb això. Clar, si la intel·ligència artificial es nodreix de les notícies en general que hi ha al món, si hi ha una tendència a dretanitzar la societat, la intel·ligència artificial també farà això. O sigui que tu estaràs imbuït amb unes ideologies que ni tan sols ha creat l'home, no? Per dir-ho així, que haurà desenvolupat la intel·ligència artificial. Jo ho veig perillosíssim, tot això, no? I llavors em pregunto una altra cosa, també. Ens podríem imaginar, que això ho hem vist en pel·lícules de ciència-ficció, un jutge que fos d'intel·ligència artificial, seria més just que els jutges que hi ha, o no? Bueno, si s'alimenta totes les dades que estan auditades, si els algoritmes estan en base d'alguna manera definits de manera amb uns criteris, si se'ls donen totes aquestes circumstàncies, és molt probable que aquest jutge, entre cometes, d'acord amb la legislació, fos més, diguéssim, que tingués un encert més gran que potser una persona. Però què passa? Que aquestes intel·ligències es basen en les dades, però nosaltres tenim un component que és l'entorn. És a dir, si nosaltres ara féssim aquesta entrevista, o tu aquesta entrevista diguessis al ChatGPT que te l'escrivís, te diria, bueno, doncs pregunta-li això i això i això a l'Àurea en base a les dades que té. Però tu dius, no, perquè jo he tingut una conversa, perquè jo sé què, perquè els altres de la taula sé com li preguntaran, sé el que faran. Aquesta informació de l'entorn no la té. I és molt important, segons en quins entorns. Amb un jutge crec que és bastant important, no? De dir... Jo entenc que el que s'està plantejant, escoltant molt atentament l'Àurea, aquí, o sigui, una cosa tan innovadora com la intel·ligència artificial que pot fer emergir són acadèmies tan antigues com la filosofia i el dret, que tornin, o sigui, que compensi una cosa tan nova, perquè, clar, en aquest sentit s'han de posar límits. Tu explicaves això, de la... ínfima representació que tenen les dones al llarg de la història. I clar, com deies, la intel·ligència artificial és com un riu, és un rebost d'informació que va avançant segons també avancen els temps. Clar, i aquí serà molt interessant com ho tracta el dret, perquè em sembla que hi ha una directiva europea que em sembla que es diu IACT, em sembla que és l'única que ho tracta, però es tracta encara molt de puntetes, i aquí els filòsofs, aquella signatura que tothom vol apartar de l'acadèmia, doncs escolta'm, doncs també pot emergir, perquè planteja dilemes ètics i morals en molts casos. S'han de posar límits en moltes circumstàncies. Sí. L'IAC és el que serà la normativa europea d'intel·ligència artificial quan s'aprovi. De moment és el marc de treball que tenen i que s'ha aprovat i que s'ha de ratificar i que teòricament serà la normativa que tindrem vigent. Volies afegir? Mira, sí, hi ha una cosa, i segur que no sé què n'opinaràs tu també. Amb la qüestió judicial, la pràctica judicial, una de les coses que més es valoren és la proximitat. El jutge té de valorar el testimoni, té de valorar veure'l personalment, veure quins moviments fa, com es desenvolupa, o sigui, tota una sèrie de coses metajurídiques que es poden analitzar. Probablement, amb la intel·ligència artificial també es deu poder analitzar això, però a mi, sincerament, confio més en una persona
que amb el que pugui pensar un robot, no? O una combinació. No sé fins on arribarem, però... O una combinació. Mm. Que el més probable és que sigui una combinació, serà una ajuda, és una ajuda. Mm. Actualment ja és una ajuda. Jo treballo ara en el món de les indústries culturals i creatives i em diuen què és la intel·ligència artificial, dic que és el nou pinzell d'aquest segle. Mm. El nou? Pinzell. Mm. Vull dir, hem passat del pinzell al ratolí, del ratolí a la intel·ligència artificial. Mm-hmm. O sigui, hem canviat. No hem canviat, perquè hem complementat, perquè coexisteixen aquest tipus de formes d'art, no? Hi ha la pintura, hi ha qui dibuixa amb el ratolí ja fa molts anys, no amb un pinzell, amb un ratolí, i ara ho haurem de fer amb ordres, amb text o amb veu o amb el que sigui. S'està fent amb música ja. S'està, també. Sí, amb la música sintètica, però també vam passar de l'acústica a l'electrònica, de l'electrònica a la sintètica, o sigui, això és una mica una evolució que no descarta la primera, perquè tots continuem anant a concert, ens agrada per l'emoció, per el que sigui, però sí que és una nova forma de fer. I així ho hem d'entendre. I hem d'entendre també que és una ajuda i que és... bueno, Microsoft, el producte, el nom, la va encertar bastant perquè li va dir Copilot, que és un copilot, no? Que et pot ajudar a certes coses. Aquí el tema és això, no? De si fem les coses bé i les utilitzem a fi de bé, doncs tot va bé. Però com que abans ho heu parlat de l'incivisme, no? Doncs l'incivisme, si ho traspassem a la tecnologia, doncs passa el que passa, que d'això. Jo ahir, per exemple, entrava amb el TikTok i un dia, pel que sigui, vaig veure un vídeo d'una persona amb càncer i no paren de posar-me vídeos de persones amb càncer, que dic, és que clar, em deprimiré en el sentit... de que no m'estranya que hi hagin tants problemes amb la canalla, perquè és que et matxaca, l'algoritme et matxaca, la casa ha entrat en una cosa, t'ho torna a repetir perquè es penses quan compres una cadira o el que sigui, de dir, no vull més cadires blaves, sisplau, que ja en tinc prou. Pues una mica és això, no? Llavors, la informació de context, de dir, jo ja tinc una cadira blava, no cal que m'ho tornis a repetir, no? Aquesta és la informació que no tenen. Llavors, com a ajuda, sí. Amb filtre, sí. Amb unes condicions, sí. El que dèiem amb la frase, que la tecnologia ens serveix a nosaltres i no a nosaltres a la tecnologia. I aquesta és la cosa. Llavors, per això vaig escriure el llibre, perquè d'alguna manera dir, vale, pot servir per moltes coses, inclús per empoderar-nos, com a dones, com a gent gran, parlant de la gent gran, que també és una barrera molt gran i que s'han de posar, perquè és que si no, pràcticament no podran fer res. No cal que sigui tothom catedràtic d'intel·ligència artificial, que no cal, però sí saber per què et serveix, com ho pots utilitzar, i sobretot entendre com funcionen, perquè la gent, si ens expliquen les coses amb un llenguatge planer, el 99% de la població ho entén perfectament, no? I això que si ens basem, i ara li vull demanar també una cosa al David, si ens basem en la primera intel·ligència artificial més vasta, si tu vols, a nivell de jocs, quan va sortir el joc de FIFA, la canalla s'ho passava en bomba, perquè ells podien triar l'equip de futbol que ells volien amb els jugadors que els donava la gana. O sigui, era el lliure albir totalment. O, per exemple, aquells jocs que has de fer construccions... Clar, vull dir, tu pots fer el que vols. I després, quan es va complicant, no sé si ja pots fer tant el que vols o no. Però dic que en un principi feia gràcia. I jo t'he de reconèixer que la primera, segona, tercera, quarta vegada que a internet em sortien coses que a mi m'agradaven, pensava, oi, mira, m'estan posant coses que a mi m'agraden. Després arriba un moment que estàs de la cadira blava fins al capdamunt. Escolta, David, tu què penses de... Perquè és un dels temes que tracta l'Aura al seu llibre. La tecnologia a l'educació és una aliada o és una enemiga? I després que ho expliqui també l'Aura. Hem de convertir-la en una aliada, no? D'entrada, ha xocat molt el sector docent veure doncs, això, no? Vull dir que a l'hora d'avaluar el coneixement dels aprenentatges doncs, no pots encarregar un treball. Vull dir, hi ha coses que han canviat, però molt ràpidament. Vull dir, ens hem hagut de... perquè això ja no funciona. Ells sí que s'han adaptat molt ràpidament, els alumnes, vull dir, no? a utilitzar aquestes eines. I, per tant, de fet, ja estàvem... en el cas concret nostre, no? I moltes altres institucions també, no? La FUP o la Manresa, amb temes d'empresa havíem canviat la metodologia docent, fer-la molt més activa, participativa, i deixant aquestes mètodes més tradicionals de dir, doncs fer un treball, fer una coseta en grup, i fer-ho molt més a l'aula, molt més participat, en directe, sense esperar doncs, a buscar altres alternatives a través de l'intel·ligència artificial, però bueno, és un repte
És a dir, els canvis, sempre hi ha hagut canvi, no? Però ara arriben molt, molt més ràpid i cal adaptar-s'hi també molt, molt més ràpidament. Però tu has detectat si t'han presentat un treball fet ja per intel·ligent? Ja no els demanem. Ah, ja no el feu. Perquè ja ho veiem. És a dir, qualsevol cosa que tu vulguis demanar que se't prepari un treball, una recerca, una carta, un Excel, una taula dinàmica, qualsevol cosa d'aquestes que abans encarregaves als alumnes, doncs ara no es pot fer. És a dir, o s'ha de treballar en aquell moment a la classe de forma col·laborativa, etc. O bé, les formes d'avaluació són unes altres, no? Fem molta simulació en directe, de situacions que et pots trobar en el món de l'empresa, per exemple, entorns segurs, i moltes altres formes. I perquè les altres ja no... Segueixen existint els exàmens i cal vigilar que no copiïn, no? I que no tinguin ni el telèfon ni per descomptat el rellotge intel·ligent a prop, no? per evitar la còpia, però la resta hem hagut d'afrontar ràpidament canvis, no? perquè això no tenia sentit. Per tant, té raó de ser que tu diguis si és amic o enemic, no? Sí, bueno, jo ho dic que això ja fa molts anys que... En l'entorn industrial ja fa molts anys que se sap que hi haurà un recanvi de la feina, que s'adoptaran aquestes tecnologies, i se sabia quin tipus de feines, quin tipus de tasques. Des del 2019 hi ha el consens de Beijing, que es va aprovar per indicar què havíem de fer, no? Llavors explicava molt bé tot el que vindria, potser amb un decalatge de més anys, perquè la pandèmia i tot això ha accelerat moltes d'aquestes coses, però explicava que hi havia tres coses, bàsicament. Una és aprendre de la intel·ligència artificial, és a dir, aprendre la base que hi ha al darrere, aritmètica, matemàtiques, una sèrie de coses que hi ha a la base de tot això, no? El pensament crític, una sèrie de coses que tu necessites. O sigui, ara, per exemple, clar, els meus fills, que són relativament petits, els meus fills són audiovisuals, o sigui, abans te faran un vídeo que t'escriuran una novel·la, o sigui, això segur, bueno, novel·la, una pàgina, vamos. I per exemple, amb la intel·ligència artificial generativa, tu tens que escriure. Tens que escriure, pots fer un àudio, pots fer el que tu vulguis, però has de conceptualitzar què vols que faci, donar-li un ordre, no? I llavors, què vols que faci, ho has de redactar, o expressar molt bé. Llavors, és important aquestes coses. Això és aprendre de la intel·ligència artificial, aprendre quines són aquelles coses que necessitaràs o quines aptituds necessitaràs per interpretar-la, doncs l'ètica, els valors, la filosofia, o sigui, el perquè del context aquest, i aprendre amb la intel·ligència artificial, és a dir, practicant. Practicant. I aquestes són les tres coses que són relativament bàsiques, però que deia que els sistemes educatius havien d'adoptar de manera massiva. Massiva vol dir tot Cristo. Tot Cristo. Petit, gran, mitjà, blanc, negre, dona, home, el que sigui. I si ets blau, també. Perquè és que això està aquí i va molt ràpid. Sí, sí. I no ha donat temps. Els sistemes educatius, encara jo veig que els meus peques, no?, que em venen amb això i jo dic, és que... No. Ells saben fer-ne perfectament. I tenen 10 anys. I parlaves de gent de totes les edats, parlaves de la gent gran, però tu parles també en el llibre, parleu dels avis ultra silver. Sí. Qui són aquests avis? Bueno, és que avui en dia, bueno, aquí a Catalunya, que tenim una taxa de centenaris de les més grans, de les més altes del món, que tenim gent supercentenària, o sigui, de més de 100 anys, i tenim la persona més gran del món, viu aquí, que és la senyora, que és una senyora que viu a Olot, em sembla, sí, que té 114 anys i mig, perquè amb els meus fills ho anem mirant, que es que arribarà a 120, vull dir, no ho sabem, no? Tenim aquesta taxa, llavors, el que abans era l'edat de jubilació, perquè la gent teòricament era gran, ara, amb 65 anys, és que estàs quasi a la tercera joventut, com aquell que diu, no? De fet, comencen a dir que les persones són sènior a partir dels 70-75 anys. Llavors, els ultrasilvers són aquests, no?, que van una mica més enllà, no?, i que tenen capacitat econòmica encara, o sigui, han fet la seva carrera professional, tenen capacitat econòmica i tenen salut, encara, perquè hi ha molta gent que entre els 75, 85, inclús fins als 90 anys, arriba autònomament,
molta gent, o sigui que realment això està sent així, i que tenen capacitats i que poden aprendre i ensenyar alhora. I per tant, aquesta gent encara poden aprendre ells mateixos i ensenyar a tercers. O sigui que aquests són els ultra silver. I que a més que tenen, evidentment, aparells robòtics a casa, des de la rumba que es compra fins a moltes d'altres coses, i que a més el telèfon mòbil i el WhatsApp i tot això, i internet i compres per internet, perquè és que si no, és que arribarà un moment que, o sigui, tu per posar una denúncia a Mossos d'Esquadra has de demanar hora per internet. Si vols demanar hora al metge, millor fes-ho per internet. I estaràs pagant amb un robot. Clar, clar. Els bancs, tot això, doncs s'han de posar. Llavors jo em pregunto, la gent que van a viure en una residència de gent gran, creus que les residències estan ben preparades per rebre aquesta generació de gent que comencen ja a estar molt preparats? És que crec que les residències de la gent gran també han de canviar, perquè una cosa és que tu necessitis unes cures o uns cuidados 24 hores al dia pel que sigui de la teva malaltia, però hi ha molta gent que està bé i que a vegades hi ha altres fórmules que es donen aquí, en altres països, de convivència, perquè potser l'únic que falta és la companyia, no? De dir, jo vull viure d'una altra manera, i hi ha sistemes en els quals la gent s'associa per viure com en una espècie de comunitat, no? Una comunitat en la qual tu pots accedir a una sèrie de serveis, hi ha una infermera per si algun dia et trobes malament, hi ha un no sé què, te fan el dinar, bueno, una sèrie de comoditats per poder viure en comunitat, però tu no estàs malament, ets independent, vols tenir casa teva o el teu espai, vols tenir una sèrie de coses, vols ser actiu, vols continuar aprenent, mentre continuï, jo sempre, hi ha un amic que diu, mentre continuïs aprenent estaràs viu. Quan el dia que deixis d'aprendre... Una cosa, jo respecte ara aquest món que ens imaginem i que a mi realment em sobta i em sorprèn i tot això, realment hi ha una contradicció amb aquesta evolució tan que ens has explicat amb l'educació tan sobtada i bèstia, deixa-m'ho dir així, que hi està ben, i en canvi els gurús de Silicon Valley que prohibeixen als seus fills qualsevol tipus de pantalla... fins als 16 anys. O sigui, és una contradicció brutal, no? O sigui, qui té raó? Per on tenim d'anar? Per el que estan dient aquests gurús? O per l'educació que sembla que tindríem d'anar a un màxim d'aquestes noves tecnologies? Però, esclar, aquestes noves tecnologies, jo també l'altre dia llegia que la capacitat memorística del jovent o la capacitat numèrica del jovent i tot això ha disminuït moltíssim. O sigui que, esclar, potser estem valorant, o sigui, estem pujant amb que sàpiguen fer un vídeo, però estem perjudicant la capacitat lectora d'aquella persona, no? D'aquell nen. Oh, però això ja va començar quan es van començar a posar les calculadores, eh? Sí, sí. Perquè abans havies de sumar, restar, multiplicar i dividir i arrels quadrades i el que faci falta sense calculadora. A la que entra la calculadora, els nens comencen a tot això no saber-ho. O, per exemple, recordeu quan no teníem telèfons mòbils? Teníem al cap molts telèfons que ens els sabíem de memòria. Ara perds el telèfon mòbil i si estàs de sort te'n recordes d'un telèfon i que et contesti aquella persona. Perquè si no... No tenim la llibreteta que portàvem amb els telèfons. No, això ja no ho fem. Però és com el de rentar a mà. Exacte, també. Sí, sí, sí. O sigui, això forma part de l'evolució. Benvinguda rentadora, per això. Benvinguda rentadora. Per tant, forma part de l'evolució. Que això no hem de tenir por sense perdre la base i aquest esperit crític de saber el perquè de les coses, de prendre les nocions bàsiques per poder algun dia de dir, bueno, jo tinc criteri suficient com per discernir. De fet, recordeu que per la pandèmia va passar una cosa molt curiosa. O sigui, la pandèmia va tenir coses molt dolentes, que és que va morir tantíssima gent. Però va tenir coses curioses. Per exemple, els metges jubilats als hospitals els havien d'explicar a les infermeres que hi havien com fer bullir xeringues, perquè es van quedar sense xeringues. No podien posar indiccions, perquè les habituals doncs, es van esgotar i no hi havia més subministrament. I els metges i infermeres jubilades que van anar a col·laborar els van dir, no, si això tota la vida s'havia fet que es bullia no sé quant temps i allò ja servia.
Clar, imagineu-vos el gir que es va haver de fer amb moltes coses per la pandèmia. Coses que vam anar endavant, com fent les videoconferències, i coses que vam anar enrere recordant com es feien tots aquests temes, que té la seva cosa, eh? Una cosa molt diferent és tenir coneixements o ser intel·ligent i l'altre ser espavilat, i això de ser espavilats ho anem perdent una miqueta per això, perquè tot és més còmode, etc. Exacte, sí, això és veritat, perquè... És l'aprenentatge. És l'aprenentatge. Exacte. M'agrada molt perquè parles d'una frase de la Carolina Herrera que diu que l'educació és el millor vestit per la festa de la vida. Ella posa moltes frases en el llibre, eh? Vull dir, és un llibre que per llegir-te'l no l'has de llegir tot de cop, ni molt menys, no. Però llegint a trossets, i és curiós perquè mai hagués pensat que una dona com la Carolina Herrera, que la tenia jo, però una dona molt frívola i molt de cara a la galeria, que digués missatges com que l'educació és el millor vestit per la festa de la vida. Per tant, va lligat amb el que també tu deies, de que no, potser sí que aquests de Silicon Valley creuen fermament que els seus fills han d'estar preparats i que als 16 anys ja es poden enfrontar al món. No? També podria ser. Tu deies cinisme. Jo crec que hi ha una component de cinisme, perquè és com el del Foro de Davos, de la setmana passada o l'anterior. De dir, tu el que no pots fer és anar-te'n allí i dir que estàs creant una cosa que no saps molt bé ni de què s'alimenta, ni cap a on va, ni quin és el mal que pot fer a la humanitat, i alhora dir que, sisplau, la regulin. Dius, no. No. A mi no em serveix això. No em serveix perquè... Al final, tots hem de ser responsables dels nostres actes. Ho dèieu abans, des de petit ser un civisme local fins a mundial. Sí. I aquests senyors, pues, a mi no em serveix que diguin això. Que diguin que venen d'una cosa. OpenAI és una empresa que va néixer com una fundació per promoure la intel·ligència artificial com un bé comú i perquè s'entengués com a tal. Després va passar a una empresa privada. Després ara resulta que fa poc van treure dels seus estatuts el fet que les seves eines no es poguessin fer servir ni en defensa ni en usos de defensa, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, cada vegada va girant més cap a una vessant més comercial, que no passa res, és una empresa i poden fer el que vulguin, però després no diguin, si us plau, regulins perquè estem creant un arma. Perdona? no sé, jo per mi això no em serveix, per això... És que en geopolítica pot ser una arma molt poderosa. O sigui, la intel·ligència, anava a dir, la intel·ligència emocional també, la intel·ligència artificial al final acabarà sent un recurs més percentatges. Bueno, ja ho és, perquè ara estem molt preocupats perquè aquest any que estem, el 2024, el 51% de la població mundial votarà. Mm-hmm. O sigui... Molts països, moltes regions, vull dir, tenen eleccions convocades, entre altres Estats Units, vull dir, primeres potències del món. I què està passant? El que deia ell abans, que amb la intel·ligència artificial i amb aquests motors ens estan alimentant de notícies que són falses, ens estan alimentant d'unes certes tendències, ens estan alimentant. Llavors dius, què passarà? O sigui, per què estan... O sigui, jo dic, per primera vegada a la història, la intel·ligència artificial va reunir els principals líders del món en temps rècord. Si això ha passat per aquesta tecnologia, per què? Pues perquè estan preocupats per tot això que està passant. Llavors, clar, s'ha de posar l'aturador. Clar, no, bueno, no només en aquest àmbit, no? Abans comentaves, t'estan enviant això de la cadira verda o la cadira, no sé... Sí, és igual. Una mica aquest és el problema, no? Amb tenint una sèrie de tantes dades que pots recórrer, no? Sabeu, no? Amazon i d'altres, no? Però principalment Amazon, que és el, sap predir el que voldràs, no? Sí. És a dir, si tu tens un univers de 4.000 milions de clients en un moment determinat, que saben que tu has comprat aquest llibre, l'endemà potser compraràs una planxa i l'endemà passat... I per tant, com que hi ha un patró que tu no el coneixes i per tant t'estan esperant a que facis la propera compra, una compra que tu no saps que vols fer, però ells sí, no? I això és un, és a dir, aquesta predeterminació, imaginem-nos en temes de salut, en temes de bancaris, jo crec que en un futur, és a dir, si la cosa no hi posem algun tipus de límit, els naixeràs ja amb la possibilitat que et donin crèdit o no. No cal que el demanis, ja el tens concedit. No, i una altra cosa... I persones que mai el podran obtenir. Sí, eh? I una cosa que comentaves amb el tema dels llibres, per exemple, ja impedeix que vagis a la llibreria, perquè és que Amazon
i et diu, a vostè li agrada aquest autor, sap que tal dia traurà tal llibre? I et està dient, i dius, ah, doncs mira, faig clic i ja està. Això impedeix allò tan maco d'anar-te'n a la llibreria, remenar, buscar, que el llibreter et digui, escolta, que aquell autor que a tu t'agrada traurà tal llibre. Però, clar, és que a vegades també, i aquí no vull entrar en aquest tema perquè això seria llarg de parlar, però clar, és que les botigues a vegades el servei de dependència de segons quines botigues deixa molt que desitjar. Que llavors dius, home, si fent un clic ja he acabat, o sigui, que l'important és que tu mateix et faiguis un exercici de dir, escolta'm, jo no puc caure en aquest parany. Jo he d'anar a les botigues de barri i he de comprar a la meva ciutat. Però clar, moltíssima gent... La gent jove ja no ho pensa, això. No, es van aprovar les coses i les compren després. Per això està molt bé aquesta reflexió del Xavier Ferràs en la contraportada teva del llibre que diu necessitarem societats madures i educades per entendre l'abast d'aquesta revolució i com s'ha d'utilitzar correctament. Exacte. Aquesta és la base, que és el més difícil de tot, eh? És la base, però és la base de tot. Sempre ha sigut la base de tot, no? De dir, hem tingut revolucions tecnològiques i avenços al llarg de la història, no? I llavors la impremta en va ser un, de dir, l'escriptura era un privilegi que tenien uns quants i la impremta van dir, cuidado que si això ho extenem al poble, què passarà, no? Sí, aquesta era la mentalitat. Doncs, bueno, va passar que tenim un poble més culta, no? Pues això és el mateix. Llavors, el que hem de fer és lo de la Carolina Herrera, aprendre. Llavors, aprendre i tenir una societat madura amb uns valors per tal d'utilitzar-lo, jo sempre dic, a fi de bé de les persones. Tot l'altre no serveix. Llavors, hem de posar aquest límit a les coses. O sigui, mai a la història, vull dir, havíem tingut la capacitat de matar-nos tan eficientment com ara. O sigui, i això no pot ser, perquè el que hem de fer és fer-la servir pues això, per preveure potser un càncer. Pues, escolta, jo ja estic d'acord que tinguin les meves dades per si puc tenir, o que m'avisin que puc tenir un atac de cor, o el que sigui. Sí. Potser a mi em sembla fantàstic. O que el meu cotxe està a punt d'espatllar-se i que, sisplau, m'avisin. Bueno, a mi això em sembla bé, em sembla utilitzar la tecnologia bé. Ara, el contrari, pues, no. I s'ha de posar. I hem d'acabar. On podem trobar el teu llibre? Pues ho podeu trobar a moltes llibreries, aquestes plataformes que heu dit el nom també, que no cal repetir-les, però allà on vulgueu. Fins i tot al Carrefour l'altre dia el vaig veure. Ah, molt bé. Doncs ja ho sabeu, antes muerta que sin IA, sense intel·ligència artificial. Exacte. Com sempre, Aurea, un plaer. M'agrada que vinguis aquí, que ens puguem... A mi m'agrada venir, ja ho saps. Exacte. Sergi, gràcies. Josep Maria, gràcies. David, gràcies. I a tots vosaltres, fins demà. Tornarem aquí, a les tertúlies. Adéu-siau.